concerts de jazz, una passejada amb la banda Dixie Gumbo Jazz Band i Vince Dio Empordà. Aquests són els ingredients que han fet irrepetible la 8a edició de la Jassejada de Vilamaniscle, un festival consolidat a la comarca. La nit va començar amb el concert de Pep Mendoza Quartet al Mas Vivent, va continuar amb la música de Girona Jazz Project a la plaça i va cloure el festival Susana Sheiman presentant el seu nou disc a l'escenari de la piscina. Els cellers que aquest any han maridat la música han estat AB Bodeguers, Mas Pòlit, Oliveda i Mas Llunes. Thank you.